Soc en Gaisca Taro i sóc un apassionat per la fotografia química. Una cosa que m'agrada molt de la meva feina és quan arrib en el meu estudi és triar un disc, encendre el tocadiscos i escoltar música aquí. I m'agrada molt escoltar música en vinil perquè és un suport analògic. There's a whole new world for you to light. Go treat it well. Just be kind and make others feel fine. Do your will and show some love. La meva fotografia personal consisteix en fer retrats en càmeres de plaques i m'agrada tant fer retrats a persones com a paisatges. Surf the wave. Write your day and do give it a rave. I m'agrada perquè és un tipus de fotografia que requereix molt de temps, és una cosa molt tranquil·la, on connectes molt amb l'objecte o persona a la que fotografies. I avui en dia que estem acostumats a que tot sigui instantani, és un món totalment distint i disfruto molt fent aquest tipus de fotografia. Grab your fees and put them down, 'cause it's alright, you'd be so proud. You can be so proud, 'cause it's alright. You'd be so proud, 'cause it's all right. El fet d'ampliar temps d'exposició tan llars has de demanar en el model que quedi estàtic. Això fa que la fotografia se prengui més en sèrio que no una foto feta amb una càmera digital que amb un clic ja fas unes quantes fotos i les pots veure en l'instant. Faig fotografia en blanc i negre en lloc d'ampliar pel·lícula en play, en paper. El paper té una sensibilitat molt baixa de l'ordre de ISO 3, ISO 6 i en requereix de temps d'exposició molt llargs. El resultat no és immediat, has de revelar la foto per veure com ha quedat. Ara et destaparé d'aquí i hauràs de mirar cap a la càmera i quan engevi aquesta tapa has d'estar sí, inquiet i em tornaré a tapar. I el temps que m'ha donat el fotòmetre era de mig segon. Va, va ser de 3, 1, 2, 3. Thank you.
un pic tens les fotos fetes, ben que en el laboratori. I ara que ja veig que està tot bé, passaré a revelar la primera foto. En el final, quan estàs revelant en el laboratori, és com una sorpresa veure com va apareguent la imatge. Ara estic en el bany de tour, és un minut, i passam en el fixador. La foto que me surt és en negatiu i un pic. La imatge està fixada, ja podem encendre's en llum i veure com ha quedat. I ara em prepararé un bany de rentat. Després faig el positiu ja per contacte o amb l'ampliadora o amb escàner i plotter. Jo no tinc molt de referents perquè no conec molt de fotògrafs, però tres que m'han cridat l'atenció són en Brassai, en Robert Frank i en Dorothea Lange. Per fer el positiu, agafo un paper nou, el fic dins aigua i em poso en contacte la foto negativa amb el paper nou. I ho pas aquí. Llep l'aigua que s'obre, llevat les gotes, li dono llum amb el mòbil. I ara va sortint la imatge positiva. La meva forma de suportar el paradís és venir a l'estudi i escoltar un vinil.